col·laboració de la Fundació Rafa Nadal i Special Olympics, un programa que pretén aconseguir la integració de persones amb discapacitat intel·lectual a través dels tenis. El torneig s'ha inaugurat d'avui de matí fins demà, més de 100 esportistes en prendran part. El 2015, qualcun dels participants que avui són a Son Moix podran disputar els Jocs Mundials Special Olympics a Los Angeles en representant Espanya. Hombre, me siento muy seguro, un poco nervioso y la primera vez que me apunto en este campeonato y a disfrutar un montón, a disfrutar este campeonato. L'objectiu principal és que els que no vinguin a passar-s'ho bé, que aprenguin aquest esport, que el dia demà ho vulguin continuar fent i que, bueno, i també aprendre a jugar a tenis, però bueno, el principal és que s'ho passin bé jugant a tenis. El deporte nos viene bien a todos, pero para el discapacitado intelectual aún más. O sea, le ayuda en su autoestima, de su desarrollo, le hace más disciplinado, cosa que le ayuda en su escuela, en su trabajo. Así que hay un poco de todo.